Els tractaments contra les humitats en Murprotec patrocina el temps. Bon dia, imatges de temps tranquil per començar aquesta setmana. Això era avui de matí a la zona d'Esfigaral, a Eivissa, Santa Eulària de Riu, amb aquesta situació tan tranquil·la que sembla que, a més, tindrà continuïtat perquè aquest dia tenim un temps, la veritat és que molt impropi per ser un mes de febrer. Quanta temperatura i també quant estat del cel. A cerca l'hivern normalment hi ha períodes anticiclònics, coneguts com a calmes, que s'estan una temporada. Enguany, tret de petites excepcions, com per exemple la borrasca Glòria, pràcticament tot l'hivern han tingut imatges com aquesta d'anticicló. No seran les darreres d'aquests dies perquè tret d'un petit increment amb els núvols mitjos i alts, que a partir de dimecres seran un poc més abundants, la veritat és que la resta de la setmana sembla, a priori, que també serà igualment tranquil·la. Això quant a les coses més generals. Et cerca després hi pot haver petits matisos, sobretot en funció de les illes. Començant també l'espai del temps fent un petit repàs a les fotografies que ens heu fet arribar. No hi ha tampoc gelades rosada, sí que n'hi ha, però gelades no. De fet, estan molt en fora a tenir temperatures properes en els 0 graus, mínimes de 10 o 12 a gran part del territori, i a les àrees de muntanya allò que han tingut són temperatures pròpies de l'hivern, però ni de bon tros en gelades. Per cert, sortides del sol amb aquests núvols prims que li donaven bastanta vermellor. Aquesta fotografia és d'ahir, diumenge, un dia plàcid, un dia radiant i sense gens de fred. Tampoc, per exemple, hem repassat dues imatges de la Serra de Tramuntana, però també tenim imatges de la vorera de la Mà, on la situació és bastant tranquil·la, un poc en funció de qui on estigui orientat. I, per cert, tant a la sortida com a la posta hi ha núvols baixos degut a la condensació perquè hi ha bastanta humitat, aquest aire estancat que si ho a fora és l'anticicló. Imatge plàcida, aquí on el vent no està protagonista, les costes de Llevant i del Migjorn, amb vent de llevats aquests passats, la veritat és que s'havia mogut un poc més. Imatge de s'Estalella, que encara se nota un poquet, no és un temporal ni de bon tros, però sí que hi ha cert moviment marítim. Si repassant quina és la situació actual, ja veureu que hi ha molt poca diferència respecte a allò que vos hem mostrat en començar. La veritat és que continuem en temps plàcid, ara mateix en torn de migdia, i amb una temperatura de 19 graus, per tant, per a ser un mes de febrer, i amb un dia així de radiant, sembla més aviat un mitjan març que no un final de febrer. Des de Sant Salvador, aquí, això sí, a 500 metres d'altura, fa una miqueta més de fresqueta, 12 graus, bastanta humitat, i una visibilitat que no és extraordinària, com que l'humitat relativa és bastant alta, la visibilitat en aquest sentit també és un poc més xereca. Des de Palma, en 18 graus, zones interiors de Palma, ha arribat més amunt el termòmetre, aquí a la vorera de la Mà sembla que està un poc més frenat, també un dia radiant, i acabarem el darrer punt de contacte, més en el nord, acabarem a Ciutadella, per veure el mateix cel, dia blau a tot arreu, en 17 graus aquí, amb un 81% d'humitat i amb vent que bufa de xaloc. En definitiva, temps bastant tranquil, que contrasta una miqueta amb el temps més mogut, i que per cert està en notícia, amb aquesta borrasca Kiara que afecta sobretot el nord d'Europa i que se passeja per allà. Aquí la tenim afectant el Regne Unit, ara ja és un poc història, se n'ha anat cap a Escandinàvia en general, però si aquests dies heu d'anar cap al Regne Unit, tingueu present que hi ha una circulació que en diuen zonal molt marcada, que implica que cap a la Mediterrània, al sud d'Europa en general, allò que hi ha són altes pressions, i les borrasques se veuen obligades a anar cap al nord. Per tant, no serà Kiara la darrera borrasca que tindran a tot el nord d'Europa, amb un temps molt mogut, molt ventós sobretot, i amb un ambient bastant més hivernal que no el que tenim aquí cap a la Mediterrània. Aquí en aquesta imatge se veu bastant bé amb aquests colors verdosos tot allò que ocupa l'anticicló i tot allò que ocupen les borrasques amb aquests colors més vermellosos. I no hi ha canvis a curt termini perquè l'anticicló continua ben establert en tota la vessant de l'Atlàntic Sud, ocupa la península Ibèrica i s'estén cap a la Mediterrània. Isobares molt juntes aquests pròxims dies, per tant, amb borrasques molt profundes, molt marcades i molt actives, que agrenaran bona part de la façana atlàntica del continent europeu, però sempre a latituds bastant altes sense endinsar-se a la Mediterrània. Dimecres tenim una petita cua de front, perquè es tracta d'un front que s'ha colat, però vaja, dins territori anticiclònic perdrà tota la seva gràcia, i allò que tindrem pel cel són núvols prims, mitjos i alts, però no pensant que hi hagi un canvi de temps important.
que ara ha estat notícia, i ho ha estat sobretot a les Illes Britàniques, ones de fins a 15 metres s'han registrat, especialment a la costa d'Irlanda, però també a la de Gran Bretanya en general, vent de fins a 145 km per hora, i tot això acompanyat de molta precipitació, perquè ha plogut de manera abundant i continuada. Hi ha inundacions de caràcter locals, però sobretot ha estat els efectes del vent allò que més s'ha notat en Kiara. Aquí a la Mediterrània, d'aquí ara, no notarem cap efecte ni un tret de qualque petita pinzellada ni els prims que ens han travessat la nit passada i que segurament molts de nosaltres no han vist. Però avui cap vespre, sol a tot arreu, i tret de qualque núvol petit, sobretot avui cap vespre darrera hora qui pugui, especialment a punts de Mallorca, la resta serà bastant tranquil·la. Continua el vent de llevant, no és un vent gaire destacable, però se notarà sobretot cap a l'extrem sud de Mallorca i pugen les temperatures, de fet les màximes ja han pujat. Per demà, continuem amb aquest temps impropi per un mes de febrer. Sol a tot arreu i pot haver qualque petita boira, a punts d'interior amb especial d'Eivissa, no descartant també en el cas de Mallorca. A les Pitiuses pugen les temperatures i fixeu-vos que les màximes, sobretot interior nord d'Eivissa, podrien ja fregar els 22 graus. No seran una excepció aquestes màximes elevades d'Eivissa, perquè en el cas de Mallorca fins i tot el termòmetre podria arribar a marcar valors de l'ordre de 23-25 graus, les màximes i a redols. És cert que arreu del territori no pujaran d'aquesta manera les temperatures, però la pujada la notarem a tot arreu. I les temperatures de Menorca potser no s'enfilin tant com a la resta de l'arxipèlag, però així tot també pugen amb valors que rondaran els 20 graus o bé els superaran per poc. I els vespres, no pensant que hi hagi gelada a cap de les illes importants, i en principi també les temperatures continuaran de manera impròpia per un mes de febrer. A la Mediterrània Occidental hi ha cert passadís de vent de component nord cap en el llevant de Menorca, però no passarà a força 4, tot s'estirà a força 5, i aquí, en general, a les Balears o bé tindrem vent variable o bé de component oest, i la veritat és que bastant fluix. En situacions anticiclòniques no esperam grans ventades ni de bon tros. Un anticicló que sembla que no té data de caducitat com a mínim aquesta setmana, amb un petit emperò que vendria a partir de dimecres-dijous. Aquest petit emperò és aquella cua de front que vos ha mostrat en el mapa isobàric i en la qual pot ser que dimecres tinguem un increment dels núvols. Sense precipitacions, i com que el cel estarà més tapat, pensant que les temperatures poden baixar un poquet, però no per això deixaran de ser impròpies per un mes de febrer. Dijous, tot allò que haguin davallat dimecres ho tornarà a recuperar i continuarem en sol, ambient suau i temperatures impròpies d'un mes de febrer pràcticament tota aquesta setmana. I ja veurem què passa a final de setmana, perquè si els mapes tenen raó, en vista dissabte i diumenge, encara podria pujar un poc més la temperatura. En definitiva, un anticicló que ja va començar pràcticament a principi del mes de gener i que no mos ha abandonat en aquest mes i mig pràcticament que dur. Avui acabarem amb fotografies. Fotografies que mos heu fet arribar en el nostre correu electrònic i que fan referència a la Lluna. La Lluna que va tenir el seu ple ahir, i que d'aquesta manera l'heu fotografiada vosaltres des del port de Pollença, bé des de Maó o bé des de Formentor, del lloc del qual han rebut aquestes dues imatges. La Lluna, que també va ser protagonista a través de moltes imatges arreu d'Europa, es tracta de la quarta Lluna més gran que podem gaudir aquest 2020. Heu de saber que no és tècnicament allò que se'n diu una superlluna, però que la del mes que ve, el mes de març, sí que ho serà. També ho serà la del mes d'abril i la dels mes de maig. Un 14% més brillant i més gran d'allò que sol ser habitual. Per tant, si vos agrada la fotografia, ja sabeu, teniu una cita amb la Lluna aquests 3 pròxims mesos. Que vagi bé, que ho deixem, que vau de passar bona hora baixa.